com a tota institució democràtica, hem de tenir un paper actiu en favor del dret a decidir, en el dret democràtic a decidir. Molins de Rei és un municipi eminentment democràtic i, per tant, l'Ajuntament ha de defensar que es pugui votar, com vam fer el 9 de novembre, però que ara també es pugui votar, com s'ha fet amb el full de ruta acordat per tota la majoria de forces polítiques que estan pel procés, l'ANC, Òmnium i l'AMI, per tal de que es comenci un procés constituent, que acabi amb una votació d'una Constitució que impliqui, si surt que sí, la independència del nostre país. El paper que han de tenir els municipis és d'anar al costat de la societat, anar paral·lel, no posar pas a les rodes i acompanyar en tot moment el procés i deixar el poble i responsabilitat que tinguin cada un dels municipis en el millor lloc possible per si doncs, aquest moment quan arribi, si arriba o el tipus de canvis que arribi, doncs que cada poble i cada municipi estigui en la millor situació possible per afrontar el canvi. Sí, ha de tindre un total suport a diguem-ne, la posició majoritària tant del Parlament com del referèndum que han votat. També, si en una possible suspensió de la Generalitat, crear una assemblea de càrrecs electes que prenga la governació de Catalunya, que continuï amb el procés, total desobediència a la llei espanyola i també, en quant a la resta dels països catalans, crear una assemblea de regidors dels països catalans i una xarxa de municipis dels països catalans per ajudar-nos en tot el que siga la cultura, la llengua i donar-nos suport a tots els processos que també esdevindran al País Valencià, les Illes i la resta dels països catalans. És un paper minso, si volem entendre-ho des de la perspectiva política jurídica, és a dir, qui ha d'assumir el principal paper és el Parlament com a representant de la sobirania nacional de Catalunya, que el poble de Catalunya ha decidit i ha votat i ha escollit els seus representants, que són els que conduiran el procés constituent cap a l'Estat o República Catalana. Els ajuntaments s'han de sotmetre a les decisions de les institucions catalanes, sigui del govern, sigui del Parlament, i han de recolzar aquelles accions polítiques que emprenguin per produir amb èxit el procés constituent cap a l'Estat independent, cap a l'Estat confederal o cap a l'Estat associat, com hagin decidit els ciutadans en les seves eleccions, que esperem siguin el 27-S. Des d'Esquerra Republicana, en tant que formació política municipalista i que creu que els municipis i els ajuntaments són l'administració més propera als ciutadans, els ajuntaments tenen un paper molt clar, que és acompanyar la ciutadania en tot aquest procés. És a dir, posar les eines necessàries perquè els ciutadans de Molins de Rei, en aquest cas, i de Catalunya en general, puguin exercir qualsevol eina que estigui al seu abast per exercir la independència, per exercir el dret a decidir. No? És tan senzill com que des d'Esquerra Republicana tenim molt clar que el procés que està vivint el país és del poble, és de la gent, i que nosaltres, des de l'administració, només els acompanyem. Considerem que els municipis han de ser un cavall de Troia en la defensa de la sobirania i dels drets socials, i considerem, nosaltres no hem signat els pactes amb l'ANC precisament perquè consideram que per nosaltres la sobirania no és només una cosa formal, una cosa que té a veure amb el color de la bandera que oneja als ajuntaments, sinó que té a veure també amb la democratització de l'economia i amb la defensa dels serveis públics i dels serveis socials. En aquest aspecte, nosaltres no volem compartir espais amb forces que considerem antisobiranistes com Convergència i Unió. Per tant, nosaltres considerem que els municipis, en aquesta revolució democràtica que estem vivint, han de sentar alternatives democràtiques que impugnin en totes les seves vessants la crisi del règim que està en els països del sud d'Europa. Ja portem 3 anys organitzant el debat sobre la independència des del municipi. No? Creiem que és un tema interessant organitzar debats sectorials amb temàtiques molt concretes. Crec que d'aquesta forma és una forma d'exercir la democràcia dins de la vila. I ens interessa conèixer quin és el posicionament de cada un dels partits polítics que hem convidat respecte a aquests àmbits. Hem convidat a un seguit de partits polítics que tenen molt a dir amb el tema que parlem avui a la taula, que és el dret a decidir. Hem descartat els partits que no hi tenen res a dir pel fet de que si parléssim d'economia i un partit no parla d'economia o no parla d'agricultura, no seria lògic doncs, convidar-los.